El videojoc en general i el videojoc japonès en particular sempre han begut de fonts sense cap tipus de vergonya, han barrejat de tot i el videojoc japonès de terror en particular va començar bevent de fonts europees, de fonts americanes, fent gairebé plagis o còpies de coses com Suspiria, com pel·lícules de La nit dels morts vivents, de George Romero. Però després van descobrir que podien adaptar les pel·lícules de terror japoneses i el terror japonès amb coses com Fatal Frame o el nou Silent Hill. La realitat virtual té una cosa molt immersiva i molt intensa, que és que la nostra mirada està alliberada, és a dir, no tenim una càmera fixa com al cinema o com al videojoc tradicional i hem de buscar, no? Anar girant per les cantonades i anar buscant, i això et fica molt a dins de l'escenari. I això, ja dic, no es pot reproduir un altre mitjà. Jo crec que Kaidan, de Kobayashi, és un imprescindible. És una pel·lícula hiperesteticista, o sigui, cada imatge és un quadre, atmosfèrica, és fascinant. I si ens anem a coses més contemporànies, més lligades al videojoc de terror i al J-horror, la versió que va fer de Fatal Frame Mari Asato és molt elegant. És una pel·lícula elegant, molt europea, també molt atmosfèrica. New Group em va semblar la millor adaptació no oficial de Junji Ito. Crec que és una pel·lícula fantàstica i absolutament delirant. I jo estic molt a tope amb Exit 8. Crec que és una molt bona adaptació de videojoc. No és 100% terror, però els elements de terror funcionen, i com a pel·lícula diferent, de bucles temporals, amb una estètica diferent i molt vinculada al videojoc japonès contemporani, Exit 8 em sembla un absolut èxit. Fent la conya entre èxit en anglès i en català,